nit pràcticament a tothom. Primer de tot saludar el Carlos Castillo, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, bon amic que ha vingut a passar una bona estona amb nosaltres per parlar d'internet, i evidentment saludar també el Jordi Cervera, després en parlaré d'ell. Benvinguts, la veritat és que, com s'acostuma a dir en aquestes circumstàncies, no són masses però són qualitat 100%, per tant, moltíssimes gràcies per estar avui aquí, perquè crec que la temàtica és prou interessant. La Tinetàgora, com ja sabeu, ja tenim moltes edicions amb les quals el que abordem és temàtiques de divulgació en l'ús de les noves tecnologies. És una variant diferent del que fem a la Tinet Jornada, que és més massiva, que acostuma a tenir un ressò més gran. Aquí potser aprofundim d'una manera més incisiva en temàtiques molt més concretes. I ho associem també, i després el nostre director d'Oasi, Enric Brull, llegirà el veredicte del premi, del 14è premi Tinet Narrativa Curta per Internet. I per tant, les persones que estem avui aquí, no és el meu cas, suposo que molts dels que esteu aquí, teniu aquesta inquietud al voltant de la narrativa a internet. Dic que no és el meu cas perquè no acostumo a fer-ho, m'agrada molt, però estic absolutament convençut que molts de vostès tenen aquesta inquietud i per tant portem un ponent de categoria. El Jordi Cervera va ser l'any 2008 el seu blog escollit com el millor blog cultural de blogs de Catalunya. Té un renom important perquè és la primera persona que va redactar un llibre a través de Twitter, que té el seu misteri, si de fet després ens ho expliques, perquè jo encara no me'n sé avenir. I per tant és una persona, i jo no m'allargaré més, que ens serveix molt bé a més com a colofó per una sèrie d'activitats que hem estat fent amb el que ha sigut el 10è aniversari d'Oasi, 15è aniversari de Tinet, del qual estem molt orgullosos. Hem fet una sèrie d'activitats que crec que han donat, sobretot, el que ha sigut la renovació fonamental del nostre portal, tota la rellevància que aquest 15è aniversari té. Per tant, insisteixo, no m'allargo massa més i dono la paraula al Jordi. Gràcies. Sí. Bé, bona tarda, ben trobats, benvinguts. A mi m'agradaria, abans de res, un parell de punts previs. Suposo que serà més interessant que després parlem tots plegats, que no pas el que us pugui explicar jo, però bé, com que s'havia de portar el rotllo preparat, jo he portat un rotllo preparat. I amb una mica diguéssim, amb una certa voluntat de desdramatitzar-ho i de veure-ho tot des d'una perspectiva una mica més irònica o lúdica, i no tant des del punt de vista seriós, però en fi. El cert és que ens toca viure en un món canviant i força evolutiu. I de ben segur que ens hauria portat molts menys mal de caps, una època plàcida i sense sotracs, d'aquelles que pots preveure el futur a 30 anys vista, però ja se sap que les coses venen com venen i s'ha d'anar fent, no? Ara, quan ens acabem de comprar un ordinador o un mòbil, pràcticament ja s'han fet vells abans no ens acabem d'estudiar les instruccions d'ús, i a més llegim que n'han sortit 3 o 4 més amb més prestacions i més moderns, més disseny i més filigranes, i això, clar, d'una banda ens genera un punt de frustració i d'altra també una mica com de sentiment d'angoixa, almenys a mi em passa, no sé si vosaltres també. Aquest neguit seria aplicable a totes les facetes de la vida, inclosa la de la literatura. Com aquell que diu, en 4 dies hem superat la ploma d'ànec sucada amb un tinter de Cervantes, aquesta que tenim aquí, que per cert, ja que parlo de Cervantes, un detall que si algun dia l'heu d'explicar als nets o als hereus pugueu saber. Hi ha moltes llibreries que posen, els que tenen llibres d'ell i meus, posen llibres de Cervantes i Cervera, però allò de Cervantes, Cervera, estem sempre junts. Doncs el que ho deia, després va venir la ploma estilogràfica, que era molt més neta, molt més polida, molt més pràctica, i que va ser un avenç agraït, sobretot que ho van agrair tots els ànecs del món. El salt revolucionari cap a la Underwood o la Olivetti va representar també un canvi notable de costums. Fins i tot picaves, si arribaves a picar la tecla amb prou força, i utilitzant un altre magnífic prodigi de la tècnica, el mític i desaparegut paper de calca, podies fer 3 o 4 còpies d'una única tacada i això simplificava molt i era una gran sofisticació. Després van arribar els primers ordinadors, que era una meravella tecnològica. Amb una simple fletxa podies esborrar les errades i així t'estalviaves la vergonya de presentar un original ple de ratlles de bolígraf o l'alternativa, la feina de tornar-ho a picar tot un cop corregit per deixar-ho mínimament polit i arreglat, no? Y con que ya deien a la zarzuela La verbena de la paloma, de Ricardo de la Vega, hoy las ciencias adelantan que es una barbaridad.
es va arribar a l'univers dels portàtils, de les xarxes socials i de la possibilitat de tenir tot l'univers, el conegut i el desconegut, a l'abast d'una tecla. I ara que ja hem aconseguit passar del pergamí a la xarxa global en un sospir, centrem-nos i anem per feina. Dos conceptes, literatura i internet. Dos conceptes, això sí, particulars, que caldrà unir d'una manera mínimament convincent. Confesso que vaig ser el primer sorprès d'aquesta invitació d'avui a participar en aquest acte i suposo que fins i tot més que d'altres de veure'm aquí. I més tenint en compte que m'han precedit noms absolutament il·lustres, savis com la doctora Laura Borràs o l'advocat Malcolm Bain. Però ja se sap que les responsabilitats es paguen cares i que la cabra pels seus pecats, com deia la meva àvia, porta els genolls pelats. Així que ara em toca fer una mica bo el lema casteller, que ara ja som patrimoni de la humanitat, allò del pit i amunt, i mirar de quedar una miqueta bé i que, sobretot, fer-ho potser una mica més bé quan els presidents de govern intenten explicar que la crisi no existeix. Com que quan ho van dir ja no tenia temps de doctorar-me en res, he decidit fer una cosa que sempre queda bé i que és políticament correcta, explicar-vos un conte. Al cap i a la fi, com que ja és tard, si demà els diaris diuen que us vau a dormir tots com soques, sempre puc dir que aquest era, de fet, l'objectiu final de la història i que era un conte de bressol i, per tant, salvar els mobles, l'honor i la dignitat. Comencem pels protagonistes. Arrenquem amb dos germans, bessons en aquest cas, que sempre és un tema molt literari i que més noi i noia, i així queda paritari i democràtic. Com que no els puc fer d'ètnies diferents perquè seria massa ciència-ficció, em perdonareu que no sigui multicultural, un altre dels valors contemporanis que sempre s'ha de tenir en compte per evitar que et critiquin els progressistes. A ell li podem dir Magí i a ella Tecla, i si algun dia em conviden a Reus i vull fer com fan els grans conferenciants del nostre país i aprofitar la mateixa història, només els hauré de batejar com Pere i Misericòrdia i haurem acabat. Doncs bé, tenim el Magí i la Tecla disposats a ser escriptors. Els nostres herois, marcats pels mitjans de comunicació i les modes, si haguessin viscut a l'època del Mario Conde, la bona, aquella no la que va venir després de Carabanchel, haurien volgut ser economistes, però com que ja han fet tard, han vist que amb un llibre pots aconseguir convertir-te en un Ken Follett o en un Ruiz Zafón, vendre milions d'exemplars i no donar pal a l'aigua. Un llibre cada 8 anys, viatjar, hotels de luxe, equips de documentalistes treballant per tu i euros a cabassos. Fàcil, descansat i elegant. Decidit, es faran escriptors. Ella, tocant una mica més de peus a terra i amb una concepció més clàssica de la vida, decideix seguir treballant i aprofitar les estones lliures que li queden i que ha d'esgarrapar, lògicament, de la família i de l'oci per anar escrivint el seu projecte de novel·la, que, per cert, encara no té clara. Ell, una mica més impulsiu, agosarat i una mica arrautxat, pensa que ja té al cap la novel·la de la seva vida. No, la novel·la del segle. O potser la del mil·lenni, una història que canviarà sens dubte el rumb de la humanitat i, és clar, de retruc el seu compte corrent i la seva vida avorrida i normal per convertir-la en un somni, en carn de portada de diaris i revistes d'arreu del món. Davant d'aquestes perspectives meravelloses decideix deixar la feina i concentrar-se només en l'escriptura d'aquesta incipient i futura obra mestra. Com que té temps i no vol començar a escriure sense tenir clars tots els passos que cal fer i com fer-los, comença a estudiar els secrets de la professió. El primer que li arriben són els inputs més globals, aquells que fan que es barregi l'actualitat amb els records. El cap li comença a bullir de dades. Carlos Ruiz Zafón, Harry Potter, Els pilars de la Terra, Sánchez Pinyol, Ken Follett, La pell freda, L'ombla del vent, J.K. Rowling, un batibull de noms que acaben de manera invariable en un compte corrent ple de xifres, en entrevistes, en viatges, en cues quilomètriques per aconseguir una signatura a la pàgina de cortesia del llibre. És el bon camí, sens dubte. El Magí estudia tots els casos un per un i arriba a la descoratjadora conclusió que no n'hi ha cap d'igual, que l'èxit literari no té un patró únic que es pugui seguir com una recepta de cuina. Turmentat per aquest descobriment, surt a fer una cervesa al moto i per atzar arreplega una conversa al vol que li arriba de la taula del costat i que diu que el futur és a internet, que tot passa per la xarxa i que d'aquí 4 dies no es podrà fer res mínimament creatiu, decent i interessant que no es faci amb un ordinador. Esperonat, encuriosit i motivat per aquesta idea i disposat a no perdre el temps i aprofitant la novetat, marxa cap al Corte Inglés i es compra un ordinador portàtil i un grapat de manuals que li permeten esbrinar els secrets de programes, marques, invents i aplicacions. Facebook, YouTube, Twitter, Outlook, Mozilla, Apple, Wi-Fi, Windows... Paraules, conceptes que ara per ara no entén gaire però que li marquen les pautes d'un batibull indescriptible que cal esporgar i anar definint mica a mica.
Després de llegir molt, d'estudiar-se tots els manuals i de comprar-ne uns altres de nous a causa dels dubtes que li van generant els anteriors, arriba a la conclusió que si vol ser un escriptor modern i conegut, la seva veu s'ha de sentir a la xarxa. La xarxa no té fronteres, és una idea global. Decideix que ha d'estar sempre en connexió permanent amb el món i com que no pot anar tot el dia arrossegant el portàtil amunt i avall, opta per aquest famós iPhone del qual sent parlar per tot arreu. Torna als grans magatzems i allí rep la primera sotregada de la seva incipient carrera literària. Com que no té un trànsit de trucades bestial, de fet, ni el truca ningú ni ell truca ningú, li demanen un grapat de diners per l'aparell, una realitat que desmenteix la seva idea de les grans ofertes que li han comentat i que arriben fins i tot a regalar-lo. En aquell precís moment, com si es tractés de la revelació de Sant Pau, cau del cavall figurat i constata dues coses: que no té amics i que té molta feina per endavant si es vol llaurar un camí d'èxit i popularitat a la xarxa. No vol que un petit entrebanc, això sí, li arruïni la carrera, per tant, paga una fortuna pel mòbil i marxa cap a casa disposat a encetar la seva carrera professional. El Magí, a més, contacta amb una empresa de disseny moderna i multidisciplinar. Li cobren un fotimer d'euros, però al cap de 3 mesos li fan una pàgina web que sembla un coet de la NASA, que es belluga sol amunt i avall, amb tot de finestres que s'obren i es tanquen, i que, per desgràcia, encara no pot omplir perquè el seu currículum literari, tret de les redaccions del col·legi, està sec com una banya. Comença a escriure com una màquina. Omple 15 pàgines, les penja a la seva recent estrenada pàgina web. Durant una setmana cada dia se les mira i les rellegeix amb orgull gens dissimulat. També contempla amb una miqueta més de ràbia el comptador de visites que mai no es belluga. Ningú no hi entra i, per tant, també vol dir que ningú no llegeix la seva magnífica obra literària. Bona merda, això de la xarxa, pensa. Tanta universalitat i ningú no es belluga. Es veu que el personal només entra al blog d'aquell periodista de Reus que treballa a Catalunya Ràdio, el Jordi Cervera, i a la pàgina oficial de la Belén Esteban, on per cert li feliciten l'aniversari amb una moderna cançó d'una banda de culte com és Parxís, que segurs deuen ser tots avis hores d'ara. I se li planteja el primer interrogant filosòfic i profund de la seva recent estrenada carrera d'escriptor de masses. Val la pena escriure si ningú no el llegeix? I per aquelles coses de l'atzar diví, té la sensació que li arriba la resposta amb el primer comentari que li entra en aquell precís moment. Perfecte, ara sí, arriba i moldre. L'obre i llegeix. Vaya mierda, macho, a ver si escribes en cristiano y que se entienda. I firma un tal Viriato. Potser no és tan bona idea això d'escriure una novel·la a la web. Si ningú no el coneix, ningú no el coneixerà a la web i, per tant, ningú no llegirà la seva obra. El seu professor de la lògica estaria orgullós d'aquest raonament. A la vista d'aquest primer sotrac, decideix canviar d'estratègia i aconseguir primer una bona cartera d'amics a què convertir en lectors. Per això ho he llegit als manuals, res millor que el Facebook. Es crea un perfil i comença a demanar amistats a tort i a dret. Carod Rovira, sí. Josep Fèlix Ballesteros, també. Jordi Cervera, també. Clàudia Schiffer, esclar que sí. Xavier García Albiol, també. I així fins que arriba a una comunicació del senyor Facebook dient-li que aquesta recerca indiscriminada d'amistats sense criteri ni control es pot considerar spam i que li bloquejaran el compte si persisteix en aquesta tasca de demanar amistats que no coneix. Caram, haurà de capturar amics d'un en un i no acabarà mai. I pensa que això de les eines 2.0 tampoc no és tan pràctic quan s'ha de fer via. És com tot, propaganda i més bona premsa que eficàcia real. Un fàstic. I la Tecla? Mentrestant, què fa la Tecla?